Ja fa 27 anys que la piscina coberta del Fornàs de Valls està en funcionament. El pas dels anys ha fet que el paviment d'aquesta instal·lació s'hagi anat degradant. És per això que una de les principals inversions del consistori vallenc en esports per aquest any és canviar el paviment d'aquesta piscina. Es cobriran totalment 800 metres quadrats de l'actual rajol amb diverses capes que seran més o menys antilliscants depenent de la zona. És un d'aquests canvis que aparentment no és un canvi que es vegi molt a nivell d'imatge, però en canvi és un projecte i és una inversió que s'havia de fer i molt important per la seguretat dels banyistes, que doncs, ja hi havia hagut algun susto i llavors s'ha prioritzat aquesta inversió. A banda, s'aprofitarà aquesta actuació per renovar portes, vidres i senyalització. El projecte ja està gairebé finalitzat i ara només faltarà aprovar-ho en ple i treure-ho a concurs. El Patronat d'Esports treballa amb la idea de poder realitzar les obres durant el mes d'agost, durant les dues setmanes que les instal·lacions tanquen per vacances, per tenir la mínima incidència entre els usuaris. A banda d'aquesta inversió esportiva, l'Ajuntament en té previstes dues més. També de la pista del Vilà, del cobriment de l'antiga piscina que també tenim, i una altra inversió és en la zona del Fornàs, una pista de bàsquet, una pista a l'aire lliure, doncs, perquè totes les persones que vulguin doncs, puguin gaudir de l'esport. Les obres del Fornàs tindran un cost de 80.000 euros, unes instal·lacions que cada setmana són utilitzades per prop de 1.500 usuaris.